dedicar-me al món de la meteorologia perquè m'agradava molt mirar el cel. Us haig de ser sincera, jo al principi volia ser astronauta, però recordo que quan estava a l'escola una mestra em va dir per ser astronauta físicament has de ser molt forta. Llavors jo ni ho era ni ho soc de forta físicament i vaig pensar, ostres, quina feinada ara posar-te a fer molt esport i a agafar aquesta fortalesa que tenen els astronautes, i llavors com que m'havia agradat sempre mirar el cel tant de dia com de nit, doncs em vaig encara més al món de dia. Llavors vaig decidir agafar el camí de la meteorologia. Aleshores hi va haver un punt d'inflexió quan vaig veure la pel·lícula de Twister, de la Helen Hunt. Va ser llavors quan vaig pensar, jo vull ser la Helen Hunt i vull perseguir tornados sí o sí. Aleshores sí que amb els anys vas tocant una miqueta de peus a terra i dius, si em vull quedar aquí, el tema dels tornados no em donarà gaire per viure. Per tant, a què ens hem de dedicar si ens apassiona tant el temps? Doncs més aviat el tema de la previsió i el pronòstic. Imaginava més aviat estar amb uns quants meteoròlegs, agafar uns quants mapes i científicament mirar el que hi havia darrere i a partir d'aquí fer una previsió del temps i oferir-li als oients, als espectadors, un producte, perquè sí que és veritat que a mi els mitjans de comunicació sempre m'han agradat i jo volia tirar per aquest camí. Quan era més petita jo volia ser la dona del temps de la tele, però és veritat que quan hi entres és quan te n'adones que no simplement vas a fer el pronòstic del temps, sinó que tot això té molt més al voltant. Vaig començar el 324, vaig estar un parell d'anys, després vaig començar a RAC1, RAC105 i després em vaig unir també a l'equip d'Eurocities de 8TV. Després quan vaig descobrir el món de la ràdio, la veritat és que em va enganxar moltíssim i ara tindria molts dubtes, diria que vull tenir les dues coses, perquè la immediatesa que té la ràdio, la capacitat que has de tenir també de sintetitzar, de dir-li a la gent ràpid quin és el missatge, tot això et fa desenvolupar una capacitat que amb la tele potser no tens. La gent et comença a conèixer pel carrer, la gent està contenta quan dius que farà sol, la gent se t'enfada quan dius que plourà, quan t'equivoques et persegueixen i aleshores comences a tenir una miqueta aquesta relació amb la gent, no només al carrer, sinó que avui en dia també via xarxes socials, doncs és molt fàcil que tinguem aquest lligam amb les persones. El 90% de cops és positiu, però llavors hi ha algun 10%, sobretot quan t'equivoques, que no és tan positiu perquè reps moltes crítiques, però de tot se n'aprèn i jo crec que ha sigut una cosa positiva i que ha fet que la feina de meteoròloga fos encara més gran del que jo esperava. Jo vaig decidir fer un llibre quan després de 7 anys dedicant-me al món de la meteorologia anava veient que nosaltres, a part de només fer la previsió del temps, també ens dediquem a altres coses i és explicar, a dir el perquè de les coses. Aleshores, a mesura que avança l'any hi ha moltes qüestions que van sortint. Nosaltres ens hem convertit no només en els meteoròlegs, sinó en els científics dels mitjans de comunicació. Llavors, quan passa qualsevol cosa relacionada amb temps, amb geologia, amb astronomia, doncs nosaltres hem de sortir i explicar-ho. Aleshores, tu vas desenvolupant com una capacitat per explicar aquestes coses a la gent i llavors veus quines són les que realment interessen. I que li sembli més un llibre de curiositats i no un llibre que diguis quin rotllo vaig a llegir-me això per aprendre meteorologia, sinó vaig a divertir-me aprenent meteorologia i astronomia. Aquest llibre és per tots els públics, però potser aniria des de l'adolescència fins a qualsevol edat, però tot i això jo crec que els adults poden aprendre moltes coses amb aquest llibre i explicar-les també als més petits. La idea del llibre era fer una estructura que fos fàcil de llegir i una estructura que no et robés molt de temps, sinó que te l'omplís, no has de seguir un fil. Llavors hi ha pregunta, resposta i curiositat. La idea és fer una pregunta amb una resposta ràpida, com a idea bàsica d'aquella qüestió que s'ha fet, i després una explicació una miqueta més elaborada, però sense aprofundir massa per no avorrir, com si diéssim, el lector. I al final de tot hi ha una bombolleta, que llavors allà hi pots trobar una curiositat lligada amb aquest tema. Fins i tot en aquest llibre pots llegir només les curiositats, que són aquestes bombolletes, o les preguntes dels temes que t'agradin més, perquè també està separat amb diferents temes, des de meteorologia popular, fins com fem les previsions més científicament, fins al món de l'astronomia. Per tant, el tema és pregunta-resposta, explicació i curiositat.